Aquí hi ha un encanteri molt bo. I amb aquest conjur invoco els esperits ancestrals perquè surtin de sota terra. Sortiu! Ah! Què és això? Un esperit? Qui hi ha aquí baix? És el director, si ens enxampa aquí a aquestes hores. Martin Mystery, el malson de les bruixes. Hola, Andrea. Què? Com et va la vida? La mar de bé, gràcies pel teu interès. Això vol dir que podem quedar per sopar? Doncs no. No sé com pots estar tan tranquil la setmana d'exàmens. Jo estic desfet. No estic d'humor per pensar en noies. Ei, necessites ajuda per carregar aquests llibrets? Ara que ho dius, sí que en necessito. Què els passa avui a tots plegats? Martin, sembla mentida que et dediquis a empaitar noies. Demà tenim l'examen parcial d'història. Em sembla que heu de tenir una conversa entre germans. Fins ara. No pateixis, tinc molt de temps per estudiar història. Si no estudies per aquest examen, tu sí que passaràs a la història de Torrington. Dediques massa atenció a les noies i massa poc als llibres. Què t'empatolles? Si ni m'hi fixo en les noies, jo. No pots deixar de lligar ni 2 segons ni durant la setmana d'exàmens. Quina bestiesa. Puc passar de lligar quan vulgui. Sí, demostra-m'ho. Puc... què? Ho has dit tu, passaràs de lligar durant tota la setmana d'exàmens. Jo no he dit ben bé això. Esclar, perquè no ho pots deixar. Oh, i tant que ho puc deixar. No és just amb les noies de l'Acadèmia Torrington, però si això et fa feliç, no intentaré lligar en tota la setmana. Java no he vist mai aquesta porta aquí. A més, no puc lligar gaire en una missió. Al centre. Martin Mystery, endavant. Diana Lombas, endavant. Java el Cavernícola, endavant. Hola, nois, com va? Hola, Billy. Ei, Martin, coneixes la Windaloo? Ho sento, Billy, no m'hi havia fixat. La veritat és que n'estic una mica cansat de les noies. Aviam si et dura gaire, això. Martin, passa'm l'extintor, sisplau. Gràcies. El director d'un col·legi de noies de Florida ha desaparegut en circumstàncies molt sospitoses. Vull que investigueu què ha passat. Un col·legi de noies? A Florida? Oh, fantàstic! Sí! Vull dir, noies, quin avorriment. Què hi farem? No! No et moguis, Mom, ja me n'encarrego jo. No, Martin, m'ho has carregat amb mi. Em sap molt de greu. Vinga, anem per feina.
Cap aquí, nois. A mi és un noi que m'encanta. No lliga. M'ofèn que t'hagi passat pel cap per un moment que vulgui lligar, Java. Sóc un professional i hem vingut en missió oficial. Aviam amb quina mena de borrada paranormal haurem de tractar. Escolteu, el director va baixar aquí abans de desaparèixer. Ostres! Mucus maximus! Hi ha runes per tot. Aquí hi ha passat alguna cosa molt paranormal. Manual de màgia per principiants. Em sembla que el director ha sigut víctima de la màgia negra. I tu ets víctima d'una imaginació excessiva. Oh! Ei, mireu, nois! Un penjoll! I hi ha la inscripció ZQ. De què deuen ser les inicials? Us puc ajudar? L'explora viscositats diu que és un moc molt antic. Té uns quants segles. Potser és del temps de les bruixes. No diguis ximpleries, Martin. La directora suplent té coses més importants a fer que escoltar les teves borrades. Borrades? El moc, el llibre de màgia socarrimat, el director desaparegut... Tot plegat fa pudor de bruixeria. Bruixeria? Martin, la humitat i la mala ventilació del soterrani fan floridura. No és cap moc sobrenatural. I les runes? I el llibre socarrimat? Graponer, desgraciat! Perdoni. No passa res. Un accident el pot tenir qualsevol. Si no li fa res, senyoreta Dory, em faré passar per un alumne per investigar amb discreció. Sí, trobo que és una bona idea. Vinga, aviam què podeu esbrinar. Què? M'afavoreix? Sembles un gerro ple de flors. Em sembla que investigaré pel meu compte. Adeu. Vinga, Java, fem un tom. Ostres! Has vist quines cames? Java diu no lliga. Vull dir, has vist com juguen? Jugar fort. Ja ho crec. No hi voldria pas jugar amb aquest parell. Ei, Kerry! La directora suplent t'espera al seu despatx. Perdoneu. No! Que maleducades. No hi pot haver gaires noies amb les inicials ZQ al col·legi. Qui hi ha? Què vols? Què és teu, això? El meu penjoll! Moltes gràcies. Era de la meva àvia. Qui ets, tu? On l'has trobat? Em dic Diana, sóc nova al col·legi. M'he perdut buscant el menjador i he anat a parar al soterrani. M'han dit que està prohibit baixar al soterrani. Què hi feies allà? Amb unes amigues. Jugàvem amb un llibre de bruixeria. Va venir el director i ens vam escapar. Jo em vaig amagar darrere d'una caixa i tot d'un plegat... Zoe! La senyoreta Dorey t'espera al seu despatx. Ho sento. Ja parlarem després.
Em fa l'efecte que aquesta biblioteca és molt i molt antiga. I pel que sembla, aquests llibres també són molt antics. Ei, Java, em passes aquell d'allà dalt? Ui, El so que ha fet ha vingut de molt avall. Ei, aquí hi ha un passadís molt antic. Ultrarellotge activat. Ulleres alfa seleccionades. No sé com podrem passar darrere de la prestatgeria. No la puc moure. Molt hàbil. és fred, fosc, fa molta por. Precisament per això ho hem d'investigar. Hem trobat el filó. Molt bé, Java, ets un bon detectiu. Quin tresor amagat hi tenim, aquí? Tot això és material de bruixeria. Una caldera, una bola de cristall i, sobretot, el grimori. El grim què? El grimori, el llibre de bruixeria. Encanteris bons i encanteris dolents pels qui practiqueu la màgia, tant la blanca com la negra. Vaja, em sembla que avui em tocarà estudiar. Martin, Amb aquest encanteri, la bruixa dolenta esquivava els maleficis que... Martin! Ens enfonsem! Aguanta! Sortirem de seguida! Turbocorda seleccionada. Agafa't fort, Java! 1, 2, 3 i... Java, no respira! No et moguis! Farem un últim intent! Hola, senyoreta Dorey? Endavant, maca. Què feu? Deixeu-me estar! No et posis nerviosa, val més que et relaxis, perquè passaràs molt i molt de temps amb nosaltres. Em sembla que la bruixa del soterrani no ens hi vol, aquí. Ai, ai. El llibre! Ei, mireu per on aneu! Hola, com ha anat amb la senyoreta Dory? Fas-me la cara, que no et trobes bé. M'acabes d'explicar allò del soterrani si tens temps. No en tinc. Què li deu haver picat? Ei, ni tan sols et disculpes? Jo es podria rentar les dents, aquesta. Atenció, es convoca una assemblea d'assistència obligatòria a l'auditori. Comencem immediatament. Diana! Has descobert alguna cosa? No, però hi passen coses molt estranyes, aquí. Totes les noies actuen com una colla de... Bruixes? Exacte. Heu descobert res, vosaltres? Un bagul ple de fórmules màgiques i coses rares en un soterrani sota la biblioteca. Tots els indicis em fan pensar que en aquest col·legi hi ha una bruixa. Al final resultarà que la teva teoria no anava desencaminada. Val més que vagi a veure què diuen a l'assemblea. En Java i jo ens amagarem al balcó per si necessites reforços. Vinga, Java! Benvolgudes alumnes. Fins ara m'heu conegut com la senyoreta Dorey, la directora suplent. Però el meu nom autèntic és Prindella Grisbalda Dorey i sóc una... bruixa! Ostres, comparat amb ell, el director de Torrington és un sant.
quants segles, per culpa d'un encanteri, vaig quedar atrapada sota el terra d'aquest col·legi. Gràcies a 3 de les vostres companyes s'ha trencat l'encanteri i he pogut sortir per reclamar el càrrec que em pertoca com a cap de la nova comunitat de bruixes que compondreu vosaltres! Ostres, haig de treure les noies d'aquí! No t'ho consentiré! Sí! Ah! Estigues preparat per si la Diana ens necessita. Novus Ordus Seclorum! Està tancada! Estem atrapades! Amb vosaltres al meu servei, jo tornaré a manar! I també compto amb tu, bonica! Ara venim! I ara que apareguessis! Vinga, bruixes d'Agustín, atrapeu-los, atrapeu-los! Em sembla que les hem despistat. I la Diana? L'hem perdut? Espero que estigui bé. Brutal! Com ho ha fet, això? Si fugiu de mi com unes rates, val més que us converteixi en rates, tal com vaig haver de fer amb l'empipador del director del col·legi. Mireu-lo. Si no li fa res, preferim ser persones. Ah, perfecte! Ja ha arribat l'hora d'enllestir aquest assumpte per sempre més! I estic completament d'acord. Ah, molt bé, Diana, però com ho sabies, que l'aigua l'espantaria? Com la Dorothy del Mac 2, la senyoreta Dorey s'ha enfadat molt quan has vessat aigua al seu despatx. Hem d'enviar la Grisbalda al lloc d'on ha vingut. Aviat t'has dit això. Ei, un moment! El llibre! El que van fer servir aquelles bledes? No, el que he trobat a la biblioteca. Vinga, anem-lo a buscar. Massa bruixes. En Java té raó, comenceu a passar. Jo miraré d'entretenir-les. Bona idea, però què passa si t'atrapen abans que ens desfem de la bruixa? Doncs que seràs la víctima del meu primer encanteri. És allà! Ostres! Via lliure. Hi ha d'haver un encanteri per desempallegar-se d'una bruixa, com el que la va tancar sota terra la primera vegada. Corre. Ja ho tinc, som-hi! Per exiliar una bruixa al món inferior, agafeu una branca de roure sagrat, dibuixeu un cercle a terra i resseguiu-lo 3 vegades dient 3 vegades a l'esquerra i el mal amaga sota terra. És hora que t'uneixis a nosaltres! Que temptador! Deveu estalviar molt en cosmètics. Però passo. No! La meva comunitat de bruixes ja està completa. No es faci il·lusions. Et creus que pots fer mal a la Prindella Grisbalda Dorey, mestra de la màgia negra, amb un bastó? Una rata és massa bona per tu. T'agraden els gripaus? Agnosco veteris vestigia flame! Tres voltes a l'esquerra. Una. Dues.
la mà de sota terra! Ens n'hem sortit! L'encanteri ha funcionat! Gràcies per salvar-me, nois. No sé com m'hauria portat això de ser una bruixa tota l'eternitat. No t'hauria costat gaire. Segur que no ho hauríem notat. A Java agrada Diana més així. Em sembla que aquestes noies ens venen a felicitar. Gràcies per No té importància, noies. És la nostra obligació. Ah! Jo també us felicito, tropa. Mom, m'alegro de veure. Em pots treure d'aquí? De pressa. Martín, no em diguis que vols fugir d'un col·legi de noies que encara no saben que ets un desastre acabat. Tinc pressa, tinc una pila d'exàmens i haig d'estudiar. Corre! Ha fet falta un aplec de bruixes perquè en Martin s'oblidi de les noies durant una setmana.